Crec, però, i no vull deixar de dir-ho, que tot plegat té una nota molt negativa, que és l'abstenció. Això no ho hem d'oblidar de cap manera, ni ara ni mai, però especialment en el cas europeu, sent l'espai més important en el que políticament es decideixen coses més importants per totes i tots nosaltres, és preocupant que això passi. I ens hem de fer, jo crec, moltes preguntes, totes i tots, però especialment aquells que han volgut fer una campanya molt marcada per la desafecció. Crec que més enllà de tenir un escó, el que això vol dir és que tenim un reconeixement de la feina de totes aquestes persones. I més enllà també d'aquest manteniment del que és el resultat electoral de les últimes eleccions i, per tant, de mantenir aquesta responsabilitat a Brussel·les, el que això vol dir és que ara més que mai les propostes, les idees, els patiments, però sobretot les ganes que hem portat aquests 5 anys segueixen sent tan vàlids com sempre. Qui ha volgut presentar aquestes eleccions com unes primàries de les eleccions autonòmiques de l'any vinent. No han estat unes primàries, però a més, les forces d'esquerres continuem sent majoritàries a Catalunya i ho continuarem sent amb molta més força l'any que ve a les properes eleccions autonòmiques. Catalunya torna a ser d'esquerres i catalanista amb els partits que representen les formacions polítiques de govern. En Raül torna a ser diputat per la campanya que ha fet, però sobretot pel treball que ha fet com a eurodiputat durant 5 anys. Vull felicitar i agrair públicament el gran treball de l'eurodiputat Raül Romeva, que continuarà treballant, demà el deixarem descansar, però que el dimarts continuarà treballant.